Hola, bona tarda, Gemma, i bona tarda a tots els oients de Ràdio Santa Perpètua. Doncs sí, som aquí a la sala de plens de l'Ajuntament de Santa Perpètua, on és a punt de donar inici aquest ple del mes d'abril, un ple en el que la Corporació Local de l'Ajuntament de Santa Perpètua preveu, entre d'altres, aprovar de manera inicial l'ordenança reguladora de les mesures aplicables a l'abastament d'aigua potable i els usos de l'aigua en situació de sequera. En aquesta sala de plens, avui, novament, des de, recordem, el gener que es va implantar el protocol de dol, podem veure a la pantalla que hi ha instal·lada a la sala de plens el nombre de víctimes de la violència masclista i ja són 29 les dones assassinades aquest any davant d'aquesta violència, masclista. Per tant, tot a punt i en breu donarà inici aquest plenari, aquest ple del mes d'abril, que podreu seguir a través d'aquesta emissora i també a través del Facebook. Molt bona tarda, benvinguts, benvingudes a aquest ple de la Corporació del mes d'abril. Abans de començar aquest ple, cal dir també que un mes més hem de tornar a començar el ple amb un minut de silenci per rebutjar les violències masclistes i LGTBI-fòbiques en totes les seves formes. Aquest mes, les violències masclistes s'han tornat a emportar la vida de 8 dones i 3 infants. 29 dones han sigut assassinades a hores d'ara aquest 2024. La xifra és esgarrifosa, però si mirem les dades de violència vicària, s'han donat 7 casos d'assassinats de nens i nenes. Les violències masclistes tenen molts rostres. Treure la vida d'un infant per castigar la mare, maltractar un infant per sotmetre encara més a la dona maltractada, és horrible. Avui volem posar de manifest aquesta qüestió perquè, com podeu veure, més rere més les xifres augmenten, la violència augmenta i fins i tot es modifica la forma. Es necessita la col·laboració d'institucions i ciutadania, l'educació en igualtat, així com les ajudes en la prevenció i l'acompanyament, també l'atenció psicològica per acabar amb aquesta xacra social. Rebutgem i condemnem rotundament tot acte de violència masclista i amb aquest minut de silenci volem recordar a tota la ciutadania de Santa Perpètua que només entre tots i totes podem acabar amb aquesta violència. Per tant, us convido a que ens acompanyeu amb aquest minut de silenci. Continuem, doncs, i abans de passar a fer la lectura d'una declaració institucional, donar l'enhorabona a la nostra regidora Júlia González, que pel naixement de la seva filla, moltes felicitats a tu i a tota la família. Dit això, passem a la declaració institucional de suport a la declaració del Fons Català de Cooperació davant l'escalada de tensió al Pròxim Orient amb el recolzament dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes, Partit Popular i Ciutadans. El Pròxim Orient viu immers en un increment de les tensions internes i externes dels països de la regió. Els temors d'una nova gran guerra s'ha revifat a causa de la internacionalització dels conflictes interns a Síria, Iemen o Iraq i el creixement de les hostilitats entre els estats del territori,
com les recents entre Israel i Iran, incloent amenaces d'ús del seu programa nuclear, a l'empara dels interessos geoestratègics de les respectives forces aliades. La no resolució de la qüestió palestina i l'actuació militar d'Israel sobre Gaza, per la qual la Cort Internacional de Justícia va ordenar mesures immediates per frenar els atacs sobre el poble palestí, és un factor que repercuteix negativament en tots aquests focus d'alerta a la zona. Les conseqüències d'aquestes situacions de violència són centenars de milers de persones mortes i ferides, moltes de les quals són criatures, milions de persones refugiades i desplaçades internes, destrucció d'habitatges i infraestructures, desarticulació econòmica i social i pèrdua d'aprenentatges i d'oportunitats de progrés conjunt. Al Fons Català ens refermem en el nostre compromís amb la cultura de pau, la qual es manifesta en els valors, actituds i comportaments que reflecteixen el respecte a la vida, a l'ésser humà i a la seva dignitat, i que posen en primer pla els drets humans, el rebuig a la violència en totes les seves formes i l'adhesió als principis de llibertat, justícia, solidaritat i tolerància, així com la comprensió entre els pobles, els col·lectius i les persones. Al municipalisme català ens fem nostra la crida del secretari general de Nacions Unides, Antonio Guterres, a la desescalada i a la màxima contenció per evitar el perill real que afronta el Pròxim Orient a plena magnitud. Ens sumem a la seva apel·lació la responsabilitat compartida, iniciant aquesta tasca tot assegurant un alto al foc immediat d'Israel a Gaza, l'alliberament de tots els hostatges israelians per part de Hamas i permetre l'entrega sense impediments d'ajuda humanitària. Al Fons Català reclamem que l'ONU lideri la desescalada del conflicte que afecta la regió i que els estats reconeguin a l'ONU aquest lideratge tot acceptant i complint els seus postulats i sent conscients que l'organització va ser creada l'any 1945 per garantir precisament la pau i el compliment dels drets humans arreu del món. Santa Perpètua de Mogoda, 25 d'abril del 2024. Continuem amb l'ordre del dia. D'alcaldia tenim l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària del mes 3 de març del 2024 i l'extraordinària del 4 del 2024. Alguna qüestió? Doncs els donem per aprovades. Passem a la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals i el primer punt és la delegació de competències a la Diputació de Barcelona per selecció de personal temporal, bosses supramunicipals. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Moltes gràcies, senyora alcaldessa, regidores, regidors, veïns i veïnes de Santa Perpètua. És una proposta de delegació de competències, com deia la senyora alcaldessa, en llegia el títol, delegació de competències en favor de la Diputació de Barcelona. És una delegació de competències en favor de la Diputació de Barcelona, atès que l'Ajuntament de Santa Perpètua disposa d'una biblioteca que forma part del conjunt de xarxes de biblioteques adscrites al Servei Públic de Biblioteques de la província de Barcelona. És una delegació de competències per 2 anys, per la qual, en el cas de que es necessiti el personal temporal de la categoria, en aquest cas, tècnica auxiliar de biblioteca, que pugui necessitar l'Ajuntament de Santa Perpètua, podria ser recuperat d'una bossa de selecció provincial de la Diputació de Barcelona. S'ha de dir que en l'actualitat, la corporació disposa d'una bossa activa de tècnics auxiliars i que no farem servir aquesta de la Diputació de Barcelona, però en esgotar, si s'esgotés la municipal, la de l'Ajuntament de Santa Perpètua, farien servir la creada, en aquest cas, per la Diputació. Paraules? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Doncs queda aprovat per unanimitat. Passem al segon punt, que és l'aprovació del Pla Pressupostari a mig termini, període 2025-2027. Té la paraula el ponent. Gràcies novament.
Estem davant d'una proposta en interès de llei. És el que estableix la llei 2/2012 d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera de les administracions públiques, que diu que les administracions públiques han d'elaborar un pla pressupostari a mig termini que abastarà el període mínim de 3 anys. De la mateixa manera, el propi article 6 de l'ordre 215 del 2105 del 2012 diu que per la qual s'estableixen les obligacions de subministrament d'informació a retre al Ministeri d'Hisenda i Funció Pública, els plans pressupostaris a mitjà termini han de ser elaborats i aprovats i formulada la seva proposta al plenari. És una proposta que bàsicament sobre els crèdits del 2024 amb un creixement exponencial per sota del possible IPC, i el que s'estableix és en aquest exercici teòric el compliment dels ràtios de la estabilitat, sostenibilitat financera de les administracions públiques. Paraules? No? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, i les abstencions dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Popular, Vox i Ciutadans. Passem al darrer punt d'aquesta comissió, que és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 14/2024. Endavant. Moltes gràcies. Estem davant d'una modificació pressupostària petita, 9.000 euros, que el que vol és millorar dotació per import de 3.000 euros al crèdit de la Festa Major 2024 i també, en aquest cas, la creació d'un conveni de col·laboració amb l'entitat municipal AFAVO per import de 6.000 euros. La modificació, tant a minoració de despesa com a nova despesa, 9.000 euros. Alguna qüestió? Passem a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i d'Esquerra Republicana i les abstencions dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Vox i Ciutadans. Passem a la Comissió Informativa de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local amb l'aprovació inicial de l'ordenança reguladora de les mesures aplicables a l'abastament d'aigua potable i els usos de l'aigua en situació de sequera, ordenança de sequera. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. Molt bona tarda a tots i totes els regidors i regidores, a l'equip de treballadors municipals que fan possible la celebració d'aquest ple municipal i a tota la ciutadania present i que ens escolta a través dels diferents canals de comunicació municipals. Bé, aquest punt es tracta de proposar l'aprovació de l'ordenança municipal reguladora de les mesures aplicables a l'abastament d'aigua potable i als usos de l'aigua en situació de sequera, el que es tradueix bàsicament de disposar d'un nou instrument jurídic per tal de disposar d'una nova eina que ens permeti administrar la greu situació de sequera que estem patint a tot Catalunya. Bàsicament, aquesta ordenança ens permetrà disposar del règim sancionador que permetrà a l'Ajuntament el control de les restriccions de consums i diferents usos regulats per al decret de sequera de la Generalitat. Un instrument com d'altres, que ens permetrà estar preparats per afrontar amb més garanties la situació de sequera. Malgrat que avui el govern municipal previsiblement aprovarà el règim sancionador i regulador, en aquesta ordenança ens permetrà regular les mesures aplicables al servei als seus usuaris en situació de sequera, amb la finalitat de garantir el control, el compliment de les dotacions màximes i de la resta de limitacions de l'ús de l'aigua en cada escenari de sequera, hem de posar en valor el principi rector de les administracions i governs que estem convençuts que les polítiques públiques s'han d'impulsar des dels principis de conscienciació i la implicació ciutadana per fomentar l'educació que ens permeti avançar cap a una societat conscient, crítica i responsable. I permeteu-me que valori que en aquest cas el conjunt del municipi format per l'administració local, la ciutadania, la indústria i el comerç és envejable. I hem de posar en valor i de reconèixer la responsabilitat global per tal de reduir el consum d'aigua a Santa Perpètua, on hem aconseguit una reducció impressionant
exclusivament responsabilitzant-nos entre tots de la necessitat de contribuir reduint el consum d'aigua gota a gota en tot el municipi. Només amb educació, conscienciació i la participació de cada perpetuenc i perpetuenca, sense absolutament cap necessitat fins al moment d'impulsar cap sanció, hem sigut extraordinàriament efectius. Permeteu-me, per tant, felicitar a tota la ciutadania que ha respost amb escreix a la crida de l'Ajuntament durant tots aquests mesos de crisi. Permeteu-me que faciliti una breu dada que corrobora l'èxit col·lectiu de la nostra ciutat, on en la situació de restricció actual que marca la llei de 200 litres per habitant i dia, la nostra ciutat es troba, segons dades del primer bimestre, 50 litres per sota del límit de consum establert per la Generalitat de Catalunya. Els nostres consums actuals són d'uns espectaculars 150 litres habitant i dia, el que corrobora que estem en la línia correcta i que la via de les sancions ara mateix no és necessària, malgrat que, evidentment, hem d'estar preparats per disposar de tots els instruments que ens permetin afrontar ara i en un futur una situació de sequera més greu. Per tant, amb aquesta proposta d'ordenança sumem un altre recurs als que la Comissió de Seguiment de Sequera Municipal ja ha desplegat per preparar Santa Perpètua a afrontar de la millor manera possible aquesta crisi climàtica que suma a moltes accions i inversions que han permès reduir els consums municipals. En aquest context, voldria aprofitar per explicar i anunciar que els darrers dies, com molts de vosaltres haureu pogut escoltar, s'ha flexibilitat algunes de les restriccions del decret de sequera per al que fa a l'autorització d'obertura de les piscines i equipaments municipals, amb previsió de garantir espais que ajuden a la ciutadania a disposar d'espais per suportar els episodis de calor, i és aquí on vull insistir i situar políticament que la crisi climàtica està directament relacionada també amb la pobresa i la garantia de drets, i que les polítiques públiques i la lluita contra el canvi climàtic no poden desvincular-se de la justícia social i de la protecció de la classe treballadora més desfavorida. No tothom té garantit l'accés a habitatges i equipaments climatitzats o zones de bany privades o fins i tot la possibilitat d'anar de vacances o de desplaçar-se a la platja. Per tant, el canvi climàtic està directament relacionat també amb la pobresa i també amb la desigualtat social. I que, per tant, els usos públics i col·lectius són els que garanteixen la igualtat d'oportunitats per a tothom i també la gestió de màxima eficiència de l'aigua sota criteris d'usos col·lectius. Celebrem, doncs, que la Generalitat hagi escoltat i millorat en aquest aspecte el decret. En aquest sentit, aprofitem l'oportunitat per anunciar que l'Ajuntament les properes setmanes donarà tràmit al decret i aprovarà una xarxa de refugis climàtics destinats a garantir l'accés de la nostra ciutadania a espais que permetin fer front a les onades de calor durant l'estiu i que la piscina municipal i el parc d'aigua aquest estiu entraran en funcionament. Per aquest motiu, regidors i regidores, demanem el seu vot favorable que permeti disposar d'aquesta ordenança per estar millor preparats per fer front a la sequera. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. Paraules? Senyor Kevin Romero, endavant. Gracias, alcaldesa. Miren, como ha dicho el ponente, nos encontramos frente a una realidad innegable, que es una sequía que nos afecta profundamente. A lo largo de los años hemos presenciado una disminución significativa de las lluvias en nuestra región, agravada por la inacción del gobierno de la Generalitat durante más de una década. Esta combinación de factores, desde el ciclo natural del clima hasta el impacto del cambio climático, ha creado una situación excepcional que sin duda requiere de nuestra atención. Para nosotros es crucial reconocer por parte de todos que el Gobierno de la Generalitat podría y debería haber actuado muchísimo antes, que se podrían haber realizado inversiones y planificado estrategias para evitar llegar a esta situación crítica en la que nos encontramos ahora. Sin embargo, obras y reformas importantes, como la ampliación de plantas de tratamiento de agua, se cancelaron, se pospusieron o directamente se retrasaron considerablemente por puro interés político. Porque después de aquella sequía del 2007-2008, empezó a llover, se metieron todos estos proyectos en el cajón y se destinaron aquellos millones de euros, en lugar de mejorar estas infraestructuras hídricas, en preparar un golpe a la democracia, en preparar el procés secesionista, que acabaría culminando con el referéndum ilegal de 2017, con Puigdemont huyendo en un maletero, y toda la historia que ya saben, porque es muy reciente. Nosotros, como ya dije cuando en este pleno se aprobó la subida de la tarifa del agua, creo que fue en el pasado diciembre,
Sostenemos y seguimos sosteniendo que es injusto cargar a los ciudadanos con la responsabilidad de esta crisis. Se nos dice que el aumento del precio del agua y las posibles restricciones que podamos sufrir se justifican por nuestro supuesto mal uso, pero la realidad es que nuestro consumo, en términos generales, es responsable y, como bien has comentado, particularmente el que hacemos los vecinos de Santa Perpetua. Es por eso que no podemos permitir que se culpe a los ciudadanos ni por la escasez de las lluvias ni mucho menos por la falta de acción gubernamental de los últimos años. Eso sí, lo que quiero dejar claro es que votaremos a favor de la aprobación de esta ordenanza, porque sin duda ya llegados a este punto nos ayudará a enfrentar la crisis actual que estamos viviendo y a garantizar la gestión de los recursos que quedan. Gracias. Gràcies, regidor. Té la paraula el senyor Joan Martínez. Gràcies, alcaldessa. Gràcies a tota la ciutadania que ens escolta pels diferents mitjans de comunicació, així com els que avui ens acompanyen al ple. Bé, primer de tot, el que volem començar des del PSC és felicitar tota la ciutadania per l'esforç que ha fet en l'estalvi d'aigua. I en la meva intervenció va en relació amb la recent modificació d'ordenança d'ús dels sòls municipals que inclouen l'obligatorietat del sistema de goteig i ens preocupa constatar que encara hi ha hortelans que encara no apliquen aquesta normativa. Si no estiguessin en la situació actual d'emergència, com bé ha explicat el regidor, i amb unes reserves d'aigua del pou que alimenten els horts en un estat diferent a l'actual, que és crític, el ritme d'implantació podria ser més flexible o imposada per la via administrativa i amb els tempos que aquesta requereixen. Però no estem en aquest escenari i és possible que els esforços realitzats per implementar aquesta mesura hagin estat en va, especialment considerant els hortelans que sí compleixen aquesta exigència, que són la majoria, val a dir, i en contra d'aquells que no ho fan. Per tant, bueno, aquí la nostra reflexió és saber quines accions tenen previstes per garantir el compliment universal del sistema de goteig i assegurar una gestió eficient dels recursos hídrics dels sòls municipals. I si dintre d'aquestes mesures si s'ha discutit o considerat la possibilitat de presentar les aixetes als sòls que no utilitzen el sistema de goteig. Creiem que aquesta acció podria acabar de promoure l'adopció del sistema de goteig i garantir un ús més eficient dels recursos hídrics. Gràcies. Respon la regidora. Endavant. Gràcies, bona tarda a tothom. Bé, respecte al que comenta el regidor, tal com ha exposat, va modificar el reglament per aquest motiu. Llavors, bueno, tot segueix el seu procediment. Em preguntava què és el que hem fet. Realment hem fet inspeccions, contínues inspeccions, i ja s'han fet els requeriments. O sigui, ara, per tenir seguretat jurídica, s'ha de seguir el procediment i el que diu el propi reglament. I si el reglament et diu que és un motiu de poder treure la concessió, doncs s'ha de fer seguint el període que es determina, que en aquest cas són primer fer la inspecció, ja està feta, després requerir l'adequació i si en el temps que et demanen no s'adequa, llavors procedir a la cessió. En aquest cas, respecte a la totalitat dels sòls, s'han trobat un total de 15 incompliments, 6 són sobre el nou ús del gota a gota i 9 són sobre la no instal·lació del gota a gota, amb la qual és pel mateix motiu la pròpia sol·licitud de revocament de l'ús de l'hort. El tràmit ja està començat, ja està iniciat, ja s'han enviat les cartes, hem d'esperar a que passi el temps per poder comprovar si s'ha adequat la situació o es continua amb el procediment administratiu. I respecte a l'altra pregunta que comentava el senyor regidor, doncs precisament perquè ara sí que està regulat, doncs s'ha d'esperar acabar tot el procediment abans de poder tancar l'arqueta, diguem-ne, que dona pas a l'aigua. No? Fins que no s'acabi tot el procés no es podria tancar. Gràcies. Molt bé, regidora. Doncs gràcies. I fetes les aclaracions i les aportacions, passem al punt d'aprovació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Grup de Ciutadans i l'abstenció del grup municipal de Vox.
Passem a l'apartat 4, que són les mocions, i la primera és la moció que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes, Partit Popular i Ciutadans, a proposta del col·lectiu d'afectats i afectades persistents per la Covid-19 de Catalunya. Té la paraula la regidora. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona nit a tothom. Els afectats pels símptomes persistents de la Covid-19 experimenten una varietat de símptomes que continuen durant molt de temps després d'haver patit la malaltia. Aquests símptomes poden incloure fatiga extrema, dificultat per respirar, dolors musculars, boira mental i altres problemes de salut. És important que les persones que experimenten aquests símptomes busquin atenció mèdica adequada i suport per conviure amb els efectes a llarg termini del virus. Per això avui els hi volem donar veu al ple de l'Ajuntament, a les afectades i als afectats persistents per la Covid-19, perquè per les seves peticions arribin a les institucions competents en aquesta matèria i trobar possibles solucions per tal de millorar el dia a dia d'aquestes persones. Per això traslladem els següents acords. 1. El ple de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda dona suport a la moció presentada pel col·lectiu d'afectades i afectats persistents per la Covid-19. 2. Mostrar el nostre suport i solidaritat a les afectades i afectats per la Covid-19 persistent de Catalunya. 3. Comunicar els presents acords al col·lectiu d'afectades i afectats persistents per la Covid-19 de Catalunya, al Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, als grups municipals del Parlament de Catalunya i a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies. Moltes gràcies, regidora. Senyor Delgado, vol fer alguna aportació? Endavant. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes a todos. Tras la implementación del certificado COVID-19 digital de la Unión Europea y las reiteradas indicaciones del Ministerio de Sanidad sobre que la vacuna era segura y eficaz, esta semana ha salido a la luz la relación de causalidad entre la vacuna de COVID y la miocarditis. Y, sin embargo, el Gobierno de España, del que ustedes forman parte, se desentiende de las reclamaciones de las víctimas de dicha vacuna al decir que el ciudadano que recibe voluntariamente una asistencia sanitaria debe asumir los efectos adversos derivados de la misma si prestó su consentimiento informado. Todo ello tras tachar de negacionistas antisociales o insolidarios a quienes no aceptaron vacunarse según sus condiciones. Desde Vox siempre hemos defendido la libertad de cada uno para vacunarse o no según lo estimen y de la absoluta privacidad de los datos médicos de carácter personal. Por ello, nuestro voto será en contra. Muchas gracias. Passem a la següent moció. Perdó, sí, s'ha de votar, és veritat. Abstencions? Vots en contra? Vots en contra? En contra. Sí. Perfecte. Sí, la moció és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular i Grup Municipal de Ciutadans i el vot en contra del Grup Municipal de Vox. Passem a la darrera moció que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes i Partit Popular, relativa a la reducció de la jornada màxima legal de treball ordinari. Endavant, regidor. Gràcies, senyora alcaldessa. És indubtable que la evolució del treball passa pel desplegament de condicions laborals que fomentin la igualtat de gènere i l'assumpció corresponsable de les càrregues familiars. Una disponibilitat de temps lliure que ho sigui en caràcter universal, col·lectiu i transversal es traduirà de manera més directa en un repartiment igualitari de les tasques de cura. La reducció de la jornada laboral és imprescindible per l'existència d'un veritable dret de la conciliació de la vida laboral amb la vida estrictament personal. Treballar menys hores es traduirà en una disminució dels propis efectes directes de les jornades llargues, és a dir, la fatiga física i mental. Aquest avantatge troba connexió directa amb la millora de les condicions generals de salut física i mental de les persones, no ja considerades com a treballadors o treballadores, sinó també com a persones.
La reducció de la jornada, que contribuirà a millorar la compatibilitat de temps de treball amb la resta dels usos del temps des d'un punt de vista equilibrat de les tasques de cura i autocura i del temps destinat a la formació i al lleure i a la participació social. Per això presentem els següents acords. Primer, instar el Govern de l'Estat a obrir amb caràcter urgent un procés de diàleg social que culmini en la modificació de l'article 34 del Reial Decret Legislatiu 2/2015 de 23 d'octubre, pel qual s'aprova el text refós de la Llei dels Estatuts dels Treballadors, així com de totes aquelles disposicions pertinents per incorporar una reducció de la jornada laboral d'aplicació progressiva, començant per la fixació per aquest 2024 d'una jornada màxima ordinària de treball efectiu de 38 hores i mitja a la setmana. Segon, comunicar el present acord al Ministeri de Treball i Economia Social, als grups polítics del Congrés i del Senat i Parlament de Catalunya, als sindicats Comissions Obreres i UGT, a la Confederació Espanyola d'Organitzacions Empresariales, COE, i a les entitats municipalistes de Catalunya. Algun comentari? Senyor Kevin Romero. Gracias, alcaldesa. Miren, esta moción que presentan, la verdad es que no es una mala moción, lo comentamos en la junta de portavoces previa. La parte expositiva es bastante realista y expone bien pues la historia y el presente del panorama laboral en España, y probablemente coincidamos en que la clase media, cada vez más exprimida, está sosteniendo con su esfuerzo un gasto público desmedido que no se traduce en mejoras ni en protección para ellos ni sus familias. La clase media es al fin y al cabo quien financia el estado del bienestar y los que menos bienestar reciben por parte del Estado. Están sacrificando esfuerzo, ahorros y también tiempo. Al esfuerzo fiscal que se les exige para pagar la factura pública se le añaden enormes dificultades para organizar su propio tiempo. No es que cada vez cueste más llegar a final de mes, sino que apenas llegan al final del día con tiempo para conciliar, dedicarse a la familia o organizar el ocio. Somos conscientes de que la sociedad pospandemia exige un cambio en las reglas de juego, y es por eso que desde Ciudadanos planteamos a principios de año la semana laboral flexible, para que la gente pudiese disponer de su tiempo siempre que fuera posible y administrárselo. Es un modelo como cualquier otro que se podrían discutir políticamente. Lo que no nos convence de esta moción es esa imposición que lleva ya el primer acuerdo de reducir sí o sí, previa negociación, incluso la jornada una hora y media. Como digo, nosotros estamos a favor y queremos cambiar las reglas del juego laboral, pero eso solo se conseguirá dialogando y no llevando de entrada reducciones preestablecidas. Muchas gracias. Gracias, regidor. Té la paraula el senyor Delgado. Muchas gracias, señora alcaldesa. Hablan de abrir un proceso de diálogo social cuando se olvidan constantemente de mayores creadores del empleo, que son los autónomos o de sectores tan importantes como los agricultores o ganaderos. Con medidas como estas, lo que buscan es evitar hacer frente a la realidad, que los españoles no tienen un trabajo estable y de calidad que les permita llegar a fin de mes. Una reducción de jornada implicará que muchas familias se vean obligadas a buscar más puestos de trabajo para poder llegar a fin de mes. Las familias españolas ya sufren más la precariedad laboral y la destrucción de empleo, que se verá agravado si se aprueba por ley una reducción de jornada. Con un trabajo no tenemos ni siquiera para llegar a final de mes. Con un trabajo no podemos acceder a una vivienda. Con un trabajo no podemos crear una familia. ¿Cómo pretenden que los PEINs no cierren por el aumento de costes y garantizar unas condiciones de trabajo dignas reduciendo la jornada laboral? Esto solo hará aumentar aún más la tasa de paro que tanto le gusta maquillar a la ministra de Trabajo. Gracias. Molt bé, passem a la votació. Vots en contra. Abstencions. La moció és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya i Partit Popular, el vot en contra del grup municipal de Vox i l'abstenció del grup municipal de Ciutadans. Perfecte, passem a la part de control. D'alcaldia tenim la presa de coneixement de decrets i acords de la Junta de Govern local. Alguna qüestió?
Doncs passem a la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals i el primer punt de l'ordre del dia és donar compte de l'aprovació de la liquidació del pressupost municipal 2023. Té la paraula el ponent. Gràcies, senyora alcaldessa. Les xifres que configuren la liquidació del pressupost municipal 2023 són les resultants d'un exercici econòmic caracteritzat per l'esforç inversor i l'execució final i tancament de les polítiques socials del mandat anterior. Prova d'això són les dades inherents a les regles fiscals que han estat ultrapassades en quant a l'estabilitat i la regla de la despesa, com era d'esperar. Tanmateix, cal recordar que aquestes estaven expressament suspeses d'aplicació i exigibilitat per la conjuntura esdevinguda de la Covid-19 primer i de la guerra d'Ucraïna després. Analitzem amb més detall les xifres més notòries de l'expedient. En quant al remanent de tresoreria, que és la magnitud numèrica més significativa, important i expressiva de la gestió d'un pressupost anual, el qual ve a ser la nostra llibreta d'estalvis en termes de compressió casolana, cal dir que és positiu i, per tant, està dins dels paràmetres que estableix l'article 193 del text refós de la Llei d'Hisendes Locals, amb un saldo favorable de 6.624.232,58 d'euro, dels quals 3,5 milions estan reservats a finalitats o projectes ja existents i 3,04 milions són de lliure disposició. El resultat pressupostari és la foto a 31-12 que posa en balança en un cantó els recursos obtinguts i en aquell any i en l'altre les obligacions que hem adquirit en el mateix període. És aquí on podem veure l'esforç inversor i l'aposta per les polítiques realitzades pel govern municipal en 2023. Cal tenir present que l'obtenció de recursos i l'aplicació dels mateixos via despesa quasi bé mai van en la mateixa velocitat. És més ràpid gastar que obtenir finançament, motiu pel qual contínuament hi ha oscil·lacions en aquesta balança virtual que esmentàvem abans. Hi ha anys que s'obtenen més recursos de despesa que despesa aplicada i anys que van a l'inrevés, com és l'actual que analitzem. Això no qüestiona cap incompliment ni suposa cap mesura a emprendre. L'estabilitat pressupostària, lògicament, no està equilibrada. Recordem que venim d'un mandat amb una pandèmia que va obligar a prendre mesures inaudites en el món local fins a aquell moment. També cal esmentar que, amb tota lògica i intenció, les regles fiscals han estat suspeses d'aplicació, per la qual els ràtios que s'informen relatives a l'estabilitat són merament informatives, sense cap efecte econòmic, ni financer, ni pressupostari. Ens toca ara tornar a la senda de l'estabilitat i de la despesa, per la qual cosa també elevem a la consideració del ple de la corporació, ho hem fet abans, en un punt de l'ordre del dia anterior, l'aprovació del pla pressupostari a mig termini pel període 2025-2027 com una eina de planificació econòmica de la corporació. En quant al rati de l'estalvi net, aquest no ha de causar efectes aquest any en la mesura que no tenim previst en el 2024 acudir a noves operacions d'endeutament financer, per la qual cosa es disposa que tot aquest any per revertir, en tot cas, el signe a un signe positiu. Des del punt de vista de l'esforç inversor, i vostès saben que el primer any d'una legislatura com és aquesta es dedica a la planificació i la programació, així com a les polítiques públiques establertes en el pla de mandat. Però aquest primer any és també el d'acabament d'alguns de les actuacions inversores que tenim en execució i que venen de la legislatura anterior, és a dir,
quatre exemples. El pas semaforitzat de la Nacional 152 Z, que estem esperant que Generalitat ens doni l'autorització per poder iniciar les obres. Les obres de la nova OAC i oficina d'habitatge al mercat municipal, el que abans era el supermercat Dia, la reforma del centre cívic al vapor per la seva integració en el conjunt del Museu del Treball i la Indústria Viva, o la substitució de la coberta del magasin de les Brigades, i altres que, per ser més petites en quant a import econòmic, no són menors, com poden ser l'accessibilitat als edificis municipals. Però també els vull fer una mica de recordatori del que he esmentat anteriorment pel que fa a la legislatura 19-23, marcada, com ja els he dit, per la crisi sanitària de la Covid i la crisi de la guerra a Ucraïna, amb un redoblament de la despesa social i amb increments de costos de materials i de serveis que en la gran majoria han estat sufragats amb l'estalvi municipal, el que hem anomenat el romanent positiu, que també ens ha servit per fer una nova transformació de la realitat física a Santa Perpètua. En el període de setembre de 2021 a abril de 2023, aquest Ajuntament va iniciar i finalitzar 41 actuacions d'obres. Només dos són anteriors a aquesta data d'inici: la construcció del Camí de la Granja i l'inici de les obres de la rehabilitació del vapor Aranyó. Un esforç de transformació de la ciutat que hagués estat impossible sense capacitat tècnica i sense capacitat econòmica. I a les persones que van fer possible aquesta tasca, equip de govern inclòs, el meu agraïment etern. 43 intervencions, majoritàriament a l'espai públic, però també a edificis municipals finançades amb estalvi, amb operacions de crèdit i amb subvencions. Subvencions, desgraciadament, de les quals encara tenim per cobrar prop de 3 milions d'euros. Diners que hem anticipat en càrrec a la nostra tresoreria, a la nostra llibreta d'estalvi, com els he dit abans. Igual que també hem anticipat prop de 2 milions d'euros que la Generalitat ens deu encara de les escoles Bressol. Hem fet un esforç molt important per millorar la transformació i transformar el nostre poble, i hem mantingut l'escut social tots aquests anys que era el necessari. Estem en un any que ara hem de fer un esforç per tornar a la senda de l'estabilitat. No exclusivament perquè ho diguin les regles fiscals, no, sinó perquè és com entenem l'economia municipal. I en aquest sentit, a 2024, que estem treballant des d'un punt de vista intern de gestió i també de millora de les bases fiscals, per tal que aquestes eines permetin mantenir aquest bon nivell de prestació de serveis que fa l'Ajuntament de Santa Perpètua. Moltes gràcies. Paraules? Senyor Pere García, endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Des del PSC fem una valoració pel tancament del pressupost del 2023 molt preocupant. Es preocupa molt haver tancat l'exercici 2023 amb un resultat negatiu, en principi de 6.659.232,51 €, que després d'aplicar els ajustos del tancament final ha estat també negatiu, amb 367.420,76 €. Hem tingut desviacions negatives de l'exercici de prop de 8 milions d'euros, concretament 7.992.666,85 €. I els crèdits gastats en romanents de tesoreria per a les despeses generals ha estat de 2.047.406,24 €. El romanent que disposava l'Ajuntament s'ha reduït en més del 50% en només un exercici. Hem passat de 6.531.394,17 € a 3.042.329,06 €. Si li sumem que no sabem si hi haurà desviacions de finançament positives, la cosa no pinta gaire bé. I si hem dit que ens preocupa el tancament del pressupost del 2003, per tot l'explicat, també ens preocupa i molt el pressupost del 2024, l'actual. Hem de tenir en compte que aquest any tornen a estar actives les regles fiscals, per tant, no es podran fer ús dels romanents de tesoreria com ara.
Sumat que el pressupost del 2024 és continuista a l'any 2023, segons es va dir el regidor, la cosa torna a no pintar gaire bé. Òbviament, tancar l'exercici amb saldo negatiu i havent utilitzat el romanent, entenem que s'hauran de fer ajustos de despeses i o buscar altres fonts d'ingressos. És per aquest motiu que volem saber si tenen previst com afrontar la situació financera actual. Demanem que es detallin els possibles ajustos pressupostaris, saber si tenen noves estratègies de generació de recursos o plans per a la recuperació del romanent municipal. També volem saber l'impacte previsible d'aquestes mesures en els serveis municipals i si la ciutadania serà informada dels canvis i les accions que s'emprendran per estabilitzar aquesta situació financera. Moltes gràcies. Té la paraula el regidor. Moltes gràcies. La situació de l'Ajuntament és que té un romanent de tresoreria positiu de 3 milions d'euros per despeses generals, no en finançament afectat. És veritat, ja els he dit, que incomplim alguns dels ràtios, però això tampoc és no és una situació preocupant. Lo important és que el 2024 ens permeti tornar a una situació d'estabilitat i és el que treballem des del dia 1 de gener de 2024, mantenir l'estabilitat pressupostària. Mantenir l'estabilitat pressupostària sense que això afecti el conjunt de la ciutadania. Però també vostè coneix, perquè va formar part del govern municipal, l'esforç inversor de la legislatura 2019-2023. Entenc que ara que està a l'oposició fa el discurs contrari, però, home, cal ser corresponsable de on estaves la passada legislatura. No obstant, dit això, entenc que això de la corresponsabilitat en política moltes vegades desapareix. Li has de dir també que el tancament de l'exercici 23 no és tan bo com esperàvem, efectivament, no és tan bo com esperàvem, però també vostè és coneixedor i el seu grup municipal també és coneixedor, quasi bé, tot no, el 75% del grup municipal del PSC és coneixedor del que havíem previst fer durant el 2023 per poder eixamplar les bases fiscals durant el propi exercici i que això no es va poder ser i, efectivament, això perjudica el resultat final del pressupost. Treballem des dels serveis econòmics i des del conjunt de la corporació, des del conjunt de l'Ajuntament, en mantenir un pressupost equilibrat. Com dèiem abans, la velocitat de la despesa no és la velocitat de l'ingrés, però l'important és com serà el tancament del 24. L'important és com serà el tancament del 24 i com va el desenvolupament del 24, que efectivament no està afectant el funcionament dels serveis municipals. L'eixamplament de les bases fiscals permetrà generar nous ingressos? Preveiem que sí. La millora de la gestió interna i la racionalització de procediments i de processos permetrà millorar la gestió pressupostària? Sí, també és veritat. Estem treballant en aquest sentit? Ja ho veníem fent la passada legislatura, ara seguim fent amb més esforç, efectivament. El que sí que vostè planteja un escenari preocupant agafant quatre magnituds i, efectivament, si nosaltres haguéssim tingut un romanent negatiu, jo estaria extremadament preocupat, no? Si aquest any decidíssim adquirir, contractar operacions de préstec, possiblement hauríem d'anar a un escenari diferent, però no és el 24 l'any de creixement i expansió d'una legislatura. El 24, efectivament, no és un any de creixement i d'expansió, sinó és un any de racionalització i, en aquest cas, efectivament, treballem per tornar a aquesta senda de l'estabilitat, efectivament, amb les regles fiscals vigents des de fa uns dies novament, però també, sobretot, perquè, torno a dir, l'economia municipal és com entenem que ha de ser l'economia municipal. Si aquesta situació no fos bona a 31 de desembre del 24, tindríem de parlar d'altres coses. Però, de moment, no estem en aquesta situació ni aquest escenari que vostè planteja amb les tres magnituds que ha volgut treure de context. Molt bé, gràcies. Perdó, endavant, regidor. Senyor García, endavant.
Gràcies. Bueno, senyor regidor, vostè sempre parla del 2019-2023. Estem d'acord, estàvem a govern i crec que vam fer un acte de govern bo, molt bo, participatiu, amb l'equip que estàvem en aquell moment. Però el que jo estic reflectint és que, vist la finalització del 23, que no és tan meravellosa com vostè ens reflexa, que ha tingut una davallada d'ingressos importantíssima, vostè ens va dir que el 2024 estava basat en el 2023, no? Que m'ho va recordar personalment, que era igual pressupost que el que havien, que perquè no l'aprovàvem si era el mateix pràcticament que el 2023. Jo dic, si ja han tingut aquest desviament, que ara ho sabem, perquè abans podíem dir que no ho sabíem, però si resulta que ja sabem que ha hagut aquest desviament a l'hora d'ingressos, bueno, el que demanem és quines mesures es prendran o van a prendre per solucionar aquest tema, perquè en aquest cas ja sabem el que ha passat el 23. No és algú nou. Llavors, el que jo estava demanant és això. Crec que, si no m'han entès, ho dic ara claríssim. És el 2024, amb el que ja sabem del 2023, aquest pressupost que vostès van passar no quadra. No pot quadrar. A no ser que hi hagi alguna cosa especial d'algun cobrament, d'alguns ingressos especials que desconeixem i que puguin cobrir aquest pressupost. I aquesta era la meva pregunta. Endavant, regidor. Però mira, jo m'he portat els mateixos documents de la liquidació del 22. Ho dic per això de la fluctuació dels ingressos en un municipi com aquest. El 2022, els drets reconeguts, 46 milions d'euros. 46 milions d'euros el 2022. Vull dir, que el 2023 ha estat un any de menors ingressos, és cert, però això no vol dir que el 2024 també ho sigui. Ho dic, el 2022, vostè coneix aquesta liquidació com la conec jo. I si no la conec, l'hauria de conèixer, però estic segur que la coneix. Aquesta informació la té vostè, la tenen els companys de l'equip. No? 46 milions 205 de drets reconeguts. Aquesta és una realitat d'un any anterior que en aquest any no ens ha perjudicat i que efectivament estem treballant per tornar a la senda dels 46 milions d'euros. Aquesta és la feina que estem treballant per tornar a la senda dels 46 milions d'euros d'ingressos. I jo crec que el 24 això ens ho permetrà. Molt bé, doncs ara sí. Passem, es farà l'explicació del punt 6.2 i 6.3 conjuntament, que és donar compte dels resultats del pla anual del control financer 2023 referit als expedients del 22 i donar compte del pla anual del control financer del 24 referit als expedients de l'any 2023. Endavant, regidor. Sí, el pla anual de control financer, en aquest cas és una potestat, com ja coneixen vostès, de les intervencions municipals en aquest cas. El que ens diu és les actuacions que fan les intervencions en matèria de control financer, quin és el seu abast, i en aquest cas estem parlant d'actuacions que ja coneixen també dels diferents exercicis, actuacions en funcions pròpies de la intervenció, en actuacions d'auditoria, en actuacions de control sobre les entitats col·laboradores i beneficiàries de subvencions i d'ajudes públiques, en el control també en les propostes de mesures correctores, en la metodologia per actuacions del control financer, que són les propostes que són les actuacions de la intervenció que venen regulades per la normativa estatal vigent. Algun comentari? Doncs passem també al punt 6.4 i 6.5, que és donar compte dels informes d'intervenció i també de crits d'alcaldia. Endavant. Els 6.4 són els informes ordinaris de fiscalització i els 6.5 són aquells informes de fiscalització en els quals s'han plantejat objeccions per part de la intervenció que han estat resoltes i ha continuat el procediment administratiu.
Alguna qüestió? Doncs no hi ha assumptes sobrevinguts. Passem a precs. Algun prec? Senyor Joan Martínez, endavant. Gràcies, alcaldessa. Bueno, expressar la meva preocupació pel temps excessiu que s'està utilitzant en els debats municipals. És evident que el ROM s'allarga més del necessari. Entenc que és important donar suficient temps per a un debat complet i exhaustiu, però també és crucial mantenir-nos en el marc dels horaris establerts per respecte als ciutadans i per assegurar que puguem abordar tots els temes amb igualtat de condicions. Proposem que es prenguin mesures per controlar i gestionar millor el temps del ROM i un millor control en els accessos que fan d'aquests temps alguns regidors i la permissivitat en allargar-se, i en canvi d'altres regidors en els quals ens ajustem per no rebre talls com ja hem patit. Gràcies. Hi ha punts de l'ordre del dia que, com vostè molt bé ha dit, requereixen d'una mica més de temps. No descarto el que potser, ara que estem portant el ROM a la pràctica, potser hàgim de revisar alguns temps, perquè em fa l'efecte que en el seu moment ens vam quedar una mica curts i ara a la pràctica estem veient que s'ajusten massa. Per tant, repeteixo, no descarto el que amb Junta de Portaveus doncs tinguem aquesta discussió i els puguem allargar. I només dir, senyor Joan Martínez, no hi tret la paraula mai a ningú. Amb tot, amb aquest mandat no he tret la paraula, amb l'aplicació del ROM no he tret la paraula a ningú. Em sembla que sempre he sigut tolerant i sempre s'ha donat aquest marge perquè se puguin acabar de fer les explicacions sense treure la paraula. Jo no ho recordo i així ho continuaré fent, però sí que hem de revisar el ROM perquè amb alguns temes al moment que el vam fer ens va semblar que n'hi havia suficient i ara estic veient que no és així. Molt bé, doncs passem a l'apartat de preguntes. Alguna pregunta? Pere García, endavant. Bona tarda, un altre cop. Bueno, jo només volia donar les gràcies al senyor Adelino Macías perquè avui, a les 17:58, m'ha fet arribar part de l'informe que jo vaig demanar al ple del mes de gener. I la pregunta i el prec a la vegada seria, espero que la part que falta no hagi d'esperar 3 mesos. I agraït perquè m'ho ha avançat, però molt just també. No m'ha donat temps ni de mirar-m'ho, perquè jo sé que teníem el ple a les 7 de la tarda. Gràcies. Dos segons. Gràcies per l'agraïment. Li dono un exemplar, com li he dit, en paper ara, que jo pensava que el tenia més a mà. I sí, ja li vaig dir la setmana del 15. De tota manera, li haig de dir que la informació que el seu grup ha demanat ens ha obligat a aturar determinats dies la gent, 2 persones, per fer aquest recopilatori. Informació que parcialment ja tenen vostès, perquè el tercer dia, si no recordo mal, alguna informació la van rebre per correu electrònic. Però bé, no es preocupi, no passa res. Sí, això també ho comentarem amb Junta de Portaveus, perquè ens estem trobant que en funció de la quantitat de documentació que es demana, en moltes ocasions, i això ho hem viscut tots, pot fins i tot arribar a afectar el dia a dia dels serveis. Per tant, haurem de veure com ho fem, com ens ajustem, que evidentment tenen tota la potestat de demanar i el govern de respondre, senyor García, que quedi clar i vagi per endavant això. Però sí que aquelles quantitats d'informacions que es demanin que pugui alterar la feina del dia a dia dels tècnics i les tècniques, haurem de veure com els gestionem. Perfecte. Doncs, abans de passar a la intervenció directa per part d'una ciutadana, dir-los que els portaveus, sisplau, no marxin, que després 5 minutets per fer-los un comentari. Per tant, una vegada respost tots els pregs i preguntes, donem per finalitzat el ple. Per tant, moltes gràcies. I continuem amb la intervenció directa de la ciutadania, que un cop aixecada la sessió plenària, el Reglament de Participació Ciutadana estableix la possibilitat de participació directa de la ciutadania. En aquesta ocasió ha estat registrada en temps i forma una pregunta per part d'una ciutadana. Per formular la pregunta, la ciutadana té 1 minut màxim de temps i li passo la paraula a la senyora Esther Brullet Humet perquè la formuli. Digui'm, regidor.
Sí, li demano la paraula perquè segons aquest article que acaba de llegir, la ciutadana ha hagut de registrar en 48 hores d'antelació la pregunta i no hem sigut informats de que avui hi havia pregunta. Crec que un altre ple anterior ja es va comentar aquest tema, de que se'ns informaria. Té tota la raó, regidor. I no hem rebut, si més no, jo no he rebut cap notificació. No els hi he enviat. Té tota la raó i espero que no torni a passar. Té la raó. Gràcies. Endavant. Bona tarda. El passat 4 de febrer del 2024 es va entrar per registre electrònic una instància demanant una informació. Han passat més de 30 dies, amb escreix, de la data de presentació de la instància i no s'ha donat resposta per part de l'Ajuntament. A part, en aquesta instància es demanava una informació sobre actes que es publicaven a la pàgina web de l'Ajuntament, però que a partir del mes de desembre s'han deixat de publicar. Per això demanem, per què no s'ha contestat la instància passats 79 dies de la seva presentació, que se'ns aporti la informació sol·licitada a la instància i que per transparència es publiqui aquesta informació correctament a la web de l'Ajuntament. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Brullet. I una vegada formulada la pregunta... I després de l'incident, una vegada formulada la pregunta, té la paraula el regidor de Bon Govern, senyor Marçal Solà, per donar la resposta en un temps màxim de 5 minuts, tal i com estableix el reglament de participació ciutadana. Endavant. Sí, moltes gràcies. En el seu cas en concret és veritat que acaba de finalitzar el termini per contestar degut a que des d'un principi no es va tractar com una sol·licitud d'accés a la informació, sinó com una petició genèrica, que el plaç és fins a 3 mesos per a contestar, a diferència de l'accés a la informació, que és d'entre 1 i 2 mesos. No obstant, el seu expedient està obert i en tramitació. El que ha demanat són actes de les juntes de govern local i el que hi ha a la web de transparència són els extractes. En el cas de les juntes de govern local, a diferència de les actes del ple, no han de ser necessàriament publicades segons la llei. Aquesta diferència es deu a la naturalesa de les sessions que realitza cada òrgan. Per poder publicar les actes de la Junta de Govern local, s'hauria d'anonimitzar cadascuna d'elles. Van fer la consulta al delegat de protecció de dades i no es poden publicar les actes amb dades personals, ni amb noms ni amb cognoms, per la qual cosa requereix que una per una s'anonimitzin. Això, la realitat és que ho fan molts pocs ajuntaments, però podem tractar els casos particularment de les peticions d'informació que ens demaneu. No obstant, estem treballant per poder anonimitzar no només les juntes, sinó també tots els acords municipals, però sempre protegint la privacitat de les persones. Aquest cas, per això, tot i que lògicament s'ha de contestar en el temps i en la forma que així marquen els plaços, aquest cas és excepcional, ja que les dades del gestor d'expedients i les dades del registre d'entrada de l'últim any, no ens costa que existeixi problemàtica en la gestió administrativa. De les 34.308 entrades que es van rebre el 2023, 248 entrades estan pendents d'acceptar, que això suposa un 0,72% del total de les entrades, tot i que això tampoc vol dir que no estiguin tramitades. En cada tràmit, a la seu electrònica, es pot trobar els terminis i els plaços de resolució dels expedients, que majoritàriament són 3 mesos del registre de l'entrada. En alguns casos, com les comunicacions, no requereix resposta i en alguns tràmits es fa servir el silenci administratiu, tot i que l'administració ha de respondre encara que estigui fora de termini. Tot i això, també dir que si tenen qualsevol dubte, qualsevol necessitat o volen parlar de qualsevol tema, lògicament poden fer servir aquest espai del ple perquè així ho marca la normativa, però també tenen el meu contacte i si no el tenen els hi dono, tot i que és públic, per si qualsevol moment tenen qualsevol dubte es puguin posar en contacte amb mi. Gràcies. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i us agraeixo la presència avui aquí a aquesta sala. Molt bona nit a tothom. Doncs jo.
Doncs justament ara acaba de finalitzar aquest ple, un ple en el que l'Ajuntament de Santa Perpètua ha aprovat de manera inicial l'ordenança reguladora de les mesures aplicables a l'abastament d'aigua potable i els usos de l'aigua en situació de sequera. A través d'aquest document, el consistori es dota d'una norma que inclou el règim sancionador per incompliments dels consums de la ciutadania, les indústries i els comerços decretats per l'Agència Catalana de l'Aigua i, per tant, l'Ajuntament ja podrà operar per impulsar denúncies, sancions i controls d'aquestes infraccions. L'ordenança ha estat aprovada amb el vot favorable de tots els grups municipals, excepte Vox, que s'ha abstingut. El regidor de Canvi Climàtic i Transició Energètica, Sergi Hernández, ha volgut posar en valor que, tot i que l'Ajuntament disposi així d'un nou instrument, la ciutadania perpetuenca està tan conscienciada i està fent tan bé la reducció del consum d'aigua que no caldria obrir cap expedient sancionador. Hernández també ha avançat en el ple que, seguint els nous requisits marcats per la Generalitat, aquest estiu l'Ajuntament obrirà les piscines municipals i el parc d'aigua com a equipaments de la xarxa de refugis climàtics. El ple ha aprovat també dues mocions, una que fa referència a una proposta del col·lectiu d'afectades i afectats persistents de la Covid-19 a Catalunya i l'altra és una relacionada amb la reducció de la jornada màxima legal de treball ordinari. En aquest cas, les dues mocions han estat aprovades en el primer cas amb els vots favorables de tots els grups municipals excepte el vot en contra de Vox i la de la reducció de la jornada màxima legal, doncs també amb el vot contrari de Vox i l'abstenció de Ciutadans. L'alcaldessa de Santa Perpètua, Isabel García, ha donat lectura a una declaració institucional de suport a la declaració del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament davant l'escalada de tensió al Pròxim Orient. Aquesta declaració, que ha estat tot just a l'inici d'aquesta retransmissió, ha comptat amb el suport dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes, PP i Ciutadans. I també hem de destacar que la liquidació del pressupost municipal de 2023 ha estat un punt debatut en aquest ple. El tinent d'alcaldessa de Lino Macías va explicar que l'exercici s'havia tancat amb 6,6 milions d'euros de romanent, dels quals 3,5 milions estan compromesos a actuacions. El grup municipal del PSC s'ha mostrat preocupat pel tancament, ja que s'ha reduït els romanents en un 50% en un sol exercici. El ple de l'Ajuntament de Santa Perpètua ha tornat a començar amb un minut de silenci en record de les 29 dones assassinades per la violència masclista en compliment del protocol de dol municipal que s'aplica des d'aquest 2024. De tot el que ha donat de si aquesta sessió plenària, la corresponent al mes d'abril, els mantindrem informats a partir de les 9 del matí de demà en el primer dels espais dels serveis informatius de Ràdio Santa Perpètua. Bona tarda.